La Llar Jove va celebrar durant la setmana passada dos tallers. Un d'ells va ser per aprendre a fer un fotocall per a esdeveniments. Estos fons per a fotografies estan de moda en festes, comunions, aniversaris i bodes. Des de la Llar Jove s'ha realitzat esta classe per ensenyar a preparar-se un mateix estes decoracions. Amb elements bàsics com pals, cartolines, cola i paper, es poden realitzar diferents formes per al fotocall. També dijous passat es realitzava un curs de Prezi. El programa serveix per a presentacions i és similar al PowerPoint, però ofereix major vistositat. Per això és un programa que cada vegada té més demandes.